Bon dia a tothom, ohayo gozaimasu, benvinguts al canal del Tanuki Estelat. Avui faré un vídeo parlant de flans, i és que tinc aquests d'aquí, que estan boníssims, ja n'he tastat, i aquest precisament és de llet. I per què vull parlar d'aquests flans, aquí al Japó anomenat purins, doncs perquè són aquests d'aquí. Samurai no purin. Que és maca la bossa. I l'altra banda de la bossa, aquí hi ha una miqueta d'història. Després et ve amb aquest pamflet. I aquí hi ha diferents tipus de productes d'aquesta empresa, que es diu Hokkaido Sapporo. Després vull ensenyar-vos especialment aquest d'aquí. No es veu massa bé per això. És, teòricament, crema catalana. Aquest tipus de rotlle. I t'expliquen també quin tipus d'ous fan servir, la llet, d'on la treuen, i els diferents flans que tenen. Jo ja en tinc un a la panxa i és aquest d'aquí. Quan t'acabes el pudin, el flan, et queda un gotet ben maco amb la cara d'aquest samurai. I aquí això. Què us sembla? La veritat és que estan molt bé aquests pudins. Tenen un gust bastant bo, però també són una miqueta cars, o sigui que es poden comprar per alguna ocasió especial, però no sempre, que si no farà mal la butxaca. Espero que us hagi agradat aquest vídeo i subscriviu-vos al canal. Matane!